Li pica el nas? Ha de portar sempre mocadors? S'afoga? Pica els ulls? Tranquil, no és l'únic. Tengo una galopante. Sí, sí, sí. Yo soy alérgico a casi todo lo que en esta vida se puede ser alérgico. A los ácaros del polvo. Me lloran los ojos y me gotea la nariz. Me escuece muchísimo y no se me quita. A Espanya hi ha 8 milions de persones que pateixen al·lèrgia i atenció als que practiquen esport. S'acaba de descobrir una nova al·lèrgia causada per la unió d'exercici físic i gliadina, una proteïna del blat. Si hacen ejercicio, por un lado, no les pasa nada. Si toman el pan, no les pasa nada. Si asocian las dos cosas, pueden tener una reacción fatal. El mateix passa si es barreja pasta o pa amb antiinflamatoris o alcohol. Per això els metges demanen als restaurants que exista un kit de adrenalina. Esto es muy simple. Simplemente comprar una adrenalina, pues ya se soluciona el cuadro inmediatamente. es treu el tap i s'aplica directament a la cuixa. Els avions ja ho porten. La bona notícia, que les al·lèrgies al pol·len tenen els dies comptats, perquè En un breve periodo de tiempo habrá vacunas de panalérgenos, que con una vacuna vacunas a todos los pólenes prácticamente. per això molt aviat l'al·lèrgia ja no arribarà amb la primavera, sinó en funció del que mengem.